Estem al 1909. València rep la visita de Sa Majestat Alfons XIII. La ciutat viu un moment d'esplendor que la projecta cap al futur. És l'any de l'exposició regional. L'URBS albira els temps moderns. Un esperit de progrés impregna la societat valenciana. L'exposició mostra al món les glòries de la nostra terra. En este context d'exaltació regional, s'homenatja un pròcer valencià. Es corona en Teodor Llorente Olivares com a poeta de València. Poeta, escriptor, crític literari, traductor, historiador, periodista, fundador i primer director del diari Les Provincias, polític conservador, líder de la Renaixença valenciana, activista del valencianisme, Llorente és un home polifacètic, però sobretot és un enamorat de la seua terra, de la seua llengua i de la seua cultura. Davant tantes etiquetes, com hem d'entendre'l? Quina és la visió actual que es percep d'ell? Qui va ser Teodor Llorente? Llorente és el gran patriarca de les lletres valencianes del segle XIX i és un dels antecedents fonamentals sense els quals no podríem entendre la cultura valenciana en l'actualitat. Jo el qualificaria com un home de lletres vast, d'una gran magnitud, ¿no? Yo diría que era una persona que alcanzó lo que se propuso y llegó a donde se propuso. Però Llorente és una de les figures essencials i simbòliques per al valencianisme de tots els temps. Teodoro Llorente és una persona clau dins de la Renaixença valenciana. Encara que siga un tòpic, jo crec que és la principal figura intel·lectual valenciana del segle XIX y comenzamiento del segle XX. Teodoro Llorente yo creo que fue un precursor de la prensa batalladora, luchadora, pero desde un punto de vista siempre conciliador y tolerante con la opinión de los demás. Teodor Llorente naix al cèntric carrer de Serrans de la ciutat de València el 7 de gener de 1836. Fill de l'advocat i regidor Felicíssim Llorente i de Maria Olivares, el que serà gran poeta i glòria valenciana, ve al món al si d'una família benestant i amb fortes conviccions catòliques. El jove Llorente tractarà de seguir les passes de son pare. Després d'estudiar batxillerat, ingressa a la universitat per cursar dret i es llicencia en lleis als 22 anys. Poc abans de finalitzar els estudis, Llorente estrena al Teatre Principal una obreta teatral, primerenca aproximació al món de la literatura. Llavors tingui la idea d'escriure un drama en vers, Delirio d'amor, completament infantil, no valia res, però als meus pares els paregué una meravella i parlaren amb Dardalla, empresari del Teatre Principal i amic seu perquè me l'estrenara. Veren els seus desitjos complits i amb èxit, ja que els meus condeixebles acudiren al teatre i em tiraren corones. Els poemes més antics que li coneixem són de 1855, és a dir, quan tenia 19 anys, i els primers poemes que publica són de 1857. Els primers poemes que publica en valencià, que les publica Pascual Pérez y Rodríguez en el diari El Conciliador. Y ahí está el secreto de su vida, porque de joven parecía un poeta maduro, pero de maduro él parecía un poeta joven. La universitat serà l'espai on Llorente entrarà en contacte amb dos figures d'especial importància per a la seva trajectòria literària. D'una banda, el company i amic Vicent Venceslau Querol, i de l'altra, el filòleg mallorquí Marià Aguiló. Marià Aguiló considera que és un escriptor, un personatge, un intel·lectual cabdal en la biografia llorentina. Llorente el coneix en 1858, quan encara és estudiant de dret a la Universitat de València, perquè Marià Aguiló arriba a València per a ocupar la plaça de cap de bibliotecari de la universitat. Aleshores, Marià Aguiló, d'alguna manera, enlluerna a Llorente i també a Querol, que era el seu company d'estudis, els enlluerna intel·lectualment parlant perquè comença a parlar-los dels clàssics, dels grans clàssics valencians, que en el segle XIX, per exemple, no estaven completament oblidats, però sí que estaven una miqueta deixats de banda. Querol i jo fórem els seus amics íntims i els seus deixebles. Ells ens obria un món desconegut. Cada dia, en eixir de classe de la universitat, pujàvem a la biblioteca i en el seu despatx reservat ens donava llargues conferències i ens iniciava en el seu culte per les literatures regionals.
Des del primer moment va dir que havíem de ser els poetes de València. Però en la formació de l'ànima llorentina tenen part important altres influències. Una de les principals serà l'obra titulada Lo gaiter del Llobregat. La lectura que fa Llorente de Lo gaiter del Llobregat, que és una de les primeres poesies de la Renaixença catalana de Joaquín Rubio i Ors, si no recordo malament, que li causa una profunda impressió fins al punt que el motiva a escriure, és a dir, ja no a la qüestió d'aprendre, sinó ja a escriure fins i tot poesia en valencià. Llavors Llorente decideix que la seva producció lírica serà en valencià. Ha conegut els clàssics, ha llegit l'obra de Rubio Ors i ha decidit escriure en la seva llengua mare. Ell va fer allò que ell creia que podia fer. En realitat, utilitzar el valencià d'una manera, en certa manera, innòcua, però la seva gran aportació és que va deixar constància davant la seva classe social, les classes socials urbanes burgeses, que el valencià era la llengua del país i que era la llengua de l'antic regne de València i, per tant, que calia estimar-lo. Ell creu que una llengua de tipus popular no pot donar prestigi al valencià i, per tant, propugna una llengua en un registre més culte, més conreat, més també convergent en relació a la resta del domini lingüístic i, per tant, una llengua més apta per a la literatura, per a l'alta creació. Una llengua fonamentalment per a les elits cultes, no per al poble. La producció poètica d'en Teodor creix en qualitat i quantitat, sempre en valencià, una llengua que llavors Llorente prefereix anomenar llemosí. Per què utilitzar un terme com el de llemosí? Perquè ell vol un terme per a tota la llengua i no troba quin que no siga depenent d'una estructura regional. Una denominació que unifica sensibilitats sense qüestionar la unitat de la llengua. Llorente té molt clar que hi ha una llengua que es parla des dels palmerals d'Elx, ell sol dir, fins als Pirineus. Però a la vegada té una clara noció de què és el valencià. Reconeix que la llengua és la mateixa, però creu que és preferible denominar-la valencià, perquè si no cridaria l'atenció, provocaria uns certs problemes d'identitat entre els valencians. I, per tant, va preferir utilitzar la nostra llengua o simplement valencià. Llorente empra un llenguatge culte, arcaïtzant, acurat, i rebutjarà l'ús que d'ell fan altres escriptors de l'època, com Escalante o Baldoví. Ell el que l'horroritzava i el que no volia de cap de les maneres era practicar aquella ortografia castellanitzada, plena de barbarismes i de col·loquialismes, que, amb l'excusa de fer-se entendre, alguns escriptors valencians utilitzaven. Perquè cal advertir que esta renaixença que jo vaig promoure no va ser filla d'elements indígenes. Jo avorria tot allò que s'escrivia en valencià en esta terra. El que s'escrivia en aquell argot era groller, ordinari, pedestre, propi de criades i porteres, col·loquis grotescos, romanços grossers i comèdies de gràcia indecorosa, que desgraciadament feien gràcia a persones que no havien de trobar-li cap. A mi em provocava ois, no podia passar-ho. De la ploma de Llorente sorgeixen èxits del seu moment i que perduren al llarg del temps. Obres com Floreta sense nom, Cançoneta amorosa, Arròs en fesols i naps i les conegudes Vora el barranc dels Salgadins o La barraca. Com la gavina de la mar blavosa que en la tranquil·la platja fa son niu, com lo nevat colom que el vol reposa de l'arbre verd on lo brancatge ombriu, blanca, polida, somrisent, bledana, casal d'humils virtuts i honrats amors, l'alegre barraqueta valenciana s'amaga entre les flors. La barraca, sense dubte, és un dels poemes més famosos perquè, a més, és molt representatiu de la poesia de Llorente i connecta moltíssim el sentiment popular valencià. Els grans poemes d'en Teodor i els tres definitoris del que els experts han anomenat llorentinisme poètic. Ell busca una poesia senzilla, molt humil, que fa que dibuixe el món des de la seva perspectiva. Quina és aquesta perspectiva? La que després ha dit el llorentinisme. Si l'amor per la terra, l'amor per les glòries valencianes, si l'amor per les capes socials més deprimides, etc. Això és llorentinisme, sí que hi ha un llorentinisme, és evident. La poesia de Llorente és una poesia
que es basa molt en el sentiment, en l'exaltació del sentiment, en aquest sentit està entroncada en el romanticisme. Té un component historicista, reviu molt les tradicions, les glòries històriques del Regne de València. Un autor i un estil dels que s'han dit són la llavor d'on brotarà tota la sèrie de tòpics valencians. El llorentinisme és un terme que s'ha utilitzat per a definir un tipus de poesia una miqueta alien als problemes de cada dia, que requeren els tòpics de sempre, de pàtria, fe i amor. El que sí que està clar és que Llorente, en la seva poesia, aconsegueix crear un univers de què s'entén per valencià, per allò que és valencià, per la valencianitat. Crea un imaginari que després molts poetes imiten i continuen. L'obra de Llorente s'inscriu dins d'allò que s'anomena Renaixença. El poeta és el màxim exponent del moviment. La Renaixença és un moviment literari que es dona a la segona meitat del segle XIX i que no sols es produeix a València, sinó també es produeix a les Illes Balears i a Catalunya. És un moviment molt relacionat entre els tres territoris i és un moviment que d'alguna manera el que busca és dignificar l'ús culte i recuperar l'ús culte de la llengua. Jo diria que sí que és el cap-pare, el líder, jo l'he anomenat el líder, el patriarca, la terminologia de l'època es referien a Llorente com el patriarca. Sí que és el cap visible més important de la Renaixença valenciana, és el qui més literatura, més lírica en valencià aporta, és l'ideòleg també, d'alguna manera ell condiciona com ha d'evolucionar el moviment literari hacia València. Però este moviment renaixentista mai no disposarà d'un suport social ampli a València. Hi ha polèmiques molt fortes que diuen, que neguen la condició de llengua del valencià, el consideren com un dialèctic i per tant no és meritori de ser ensenyat a les escoles, ni de ser vehiculat en diaris, ni de tindre cultiu literari. La mateixa creació poètica, que ara ens pot parecer una cosa banal, és revolucionària en certs ambients valencians de l'època. La burgesia valenciana del segle XIX, en general, no té cap interès per la llengua, no li interessa recuperar literàriament l'ús culte de la llengua. Les relacions de Llorente amb poetes renaixentistes d'altres territoris de l'àmbit lingüístic són fluides i amistoses. Verdaguer és una altra de les persones o de les personalitats més admirades per Llorente, sobretot pel camí de la fe. Diguem que diu de Verdaguer que és un verdader mestre de la poesia religiosa, això és el que li unís. Ixe afany de poesia, mesclat en el catolicisme, és el que enganxa Llorente en Verdaguer. Igual que Verdaguer és parangonable amb Llorente, també ho és Mistral, que diguem que és el gran poeta de la Renaixença provençal, el gran líder de la Renaixença provençal, al qual Llorente també té un gran afecte personal, amb el qual també es relaciona molt, el visita, va fins a la Provença dues vegades a visitar-lo, al qual admira també molt i amb el qual d'alguna manera s'emmiralla. Mistral també era, al igual que Verdaguer, era un gran cantor del paisatge i, clar, és la gran aspiració de Llorente. 1859 és una fita important per a la Renaixença valenciana. Se celebren al Paraninf de la Universitat els primers Jocs Florals, organitzats per l'Acadèmia Literària i Artística i amb el suport de l'Ajuntament de la ciutat. Noms com Jacint Lavaila, Fèlix Piscueta, Vicent Querol i altres, sota el lideratge de Llorente, formen la nòmina d'eixe moviment de renaixement cultural. Un moviment que en Teodor voldrà mantenir dins d'un marcat apoliticisme felibrista. Jo crec que si haguera intentat una estratègia política, bé, també és difícil de dir, però possiblement no hauria sigut permesa per els poders fàctics valencians que no desitjaven, de cap manera, no desitjaven una reivindicació política. Encara que sembla que la nostra Renaixença està conformada per una única tendència, els lletraferits valencians manifesten distintes sensibilitats. Uns s'agrupen sota el lideratge de Llorente i d'altres al voltant de Constantí Llombart. Constantí Llombart és l'altre gran cap visible de la Renaixença valenciana.
Llombart pertany més a una classe popular, té un esperit més republicà, més federalista, ara diria més d'esquerres, mentre que Llorente és de la burguesia, és més conservador, és més tradicional, d'alguna forma seria més de dretes, per entendre'ns. Indiscutiblement a Llorente i a Llombart els unia el valencianisme, el projecte ratpenatista i poca cosa més. Amb intenció de conciliar, d'articular les dues sensibilitats, Llombart i Llorente funden la Societat d'Amadors de les Glòries Valencianes, lo Ratpenat. Lo Ratpenat és la primera institució que vol aglutinar a totes aquelles persones que en aquests temps de la Renaixença volien exaltar les coses de València, recuperar la nostra personalitat, la nostra pròpia idiosincràsia. És l'estiu de 1878 i al pavelló municipal de la Fira de Juliol, Fèlix Pizjueta, el primer president de l'Associació Valencianista, pronuncia aquestes paraules en el discurs fundacional. Abans de tot som fills i amants de la noble terra espanyola, que no ressuscitem les glòries de l'antic reialme valencià més que per tenir el goig de que no s'obliden i es perguen com la seua llengua en l'obscuritat del temps. Els objectius no són ni més ni menys que la recuperació de la personalitat valenciana, de la cultura valenciana, de la poesia, de la literatura i de tot això, és dir, és el món cultural que aglutina en aquest temps tota l'activitat valenciana. Yo diría que como un juramento defendió por encima de todo las bases fundamentales de los Ratpenat, que no lo fundó él, lo fundó Constantí Llombart, pero podemos llamarle cofundador de los Ratpenat. Y estas bases son las siguientes: fe, patria y amor. Y lo define y lo defiende hasta el último momento de su vida. En aquests anys, la societat valenciana rep el naixement de lo Ratpenat en plena transformació. La classe benestant exhibeix el seu poder social i econòmic passejant per la glorieta, celebrant balls a la llotja i edificant luxosos habitatges al carrer del Mar. L'últim any de la dècada, en una ciutat ja sense muralles, està a punt de posar-se en marxa el servei de tramvia de cavalls. Com la València a la que tant estima, Teodor Llorente viu una època d'esplendor. La seva omnipresent figura capitalitza la represa dels Jocs Florals organitzats per lo Ratpenat al 1879. I uns anys després, al 1885, es publica gran part de la seva obra poètica en valencià baix el títol Llibret de versos. Són diverses coses les que s'han de tindre en compte per a entendre per què fins als 49 anys no publica el seu primer recull de versos valencians. La primera és que publicar a l'època no era tan fàcil o no n'hi havia tantes possibilitats de publicació com n'hi ha ara. Era més complicat. Però després estem parlant de literatura en valencià que no tot el món veia en bons ulls. I ell ho explica. Ell en el pròleg al llibre de versos ho explica. Diu que ha tardat tant perquè no tenia clar que fora ben rebuda. Pobre llibret que guardes en tes fulles los sentiments més fondos del meu cor, com guarda d'un sant màrtir les despulles, lo relicari d'or. De mon mater parlar que el món oblida, seràs l'últim ressò buit i desfet o espurna que li done foc de vida? Qui ho sap, pobre llibret? Mentre Llorente rep els primers homenatges, a lo Ratpenat apareixen les tensions. Les postures dels grups encapçalats per Llorente amb una actitud merament literària i Llombart amb un valencianisme més polític s'allunyen. Ells en un moment determinat van molt de la mà, sobretot a l'hora de fundar lo Ratpenat. El que passa és que en un moment determinat les diferències que entre tots dos existien, diferències ideològiques, diferències estètiques, diferències de concepció de com havia d'avançar el moviment literari, comencen a fluir i entre ells se produeix un refredament i una separació. Este trencament en la institució ratpenatista, les diferències i posterior separació dels seus líders, es presenta com l'origen d'un possible fracàs de la Renaixença valenciana. Va fracassar. Normalment la gent que ha dit que va fracassar és perquè considera que el fracàs el xifra en l'apoliticisme. Jo crec que la Renaixença valenciana no va fracassar. Va posar la llavor que va fer possible la segona edat de plata o la segona Renaixença del primer terç del segle XX, de l'època republicana, on existissin partits valencianistes, on existís una activitat cultural valencianista molt important, i tot això
els mateixos protagonistes en aquella època reconeixen que en gran mida se deu a la tasca de Llorente. Però la tasca literària de Llorente va molt més enllà de la poesia. Ja en la seva joventut destaca per traduir obres d'escriptors com Goethe, Lord Byron o Victor Hugo, autors que van tindre primeres traduccions al castellà gràcies a la paciència i bon fer d'un Llorente autodidacta en l'aprenentatge de llengües. Llorente traductor fa una aportació molt gran al conjunt de la literatura espanyola i sempre tradueix al castellà, excepte 7 poesies que va traduir al valencià. El gruix, el 99,5% de la seva aportació a la traducció és al castellà, i és el que ell realment li dona fama i li dona renom i li dona reconeixement literari en tota Espanya. De hecho, el gran prestigio fuera de Valencia y fuera del entorno de la Renaissance valenciana de Llorente, de cara a los escritores castellanos, era como traductor. Lo llamaban el rey de los traductores, el gran hispanizador de la musa universal. Un vessant ineludible de l'obra llorentina és el seu treball d'historiador. Els renaixentistes es marquen com a tasca donar a conèixer les glòries valencianes del passat. Llorente, cronista oficial de la ciutat de València des de 1890, és un gran coneixedor del nostre territori gràcies als seus estudis i al vessant excursionista desenvolupat a lo Ratpenat. Ell fa una tasca històrica molt important en aquest sentit, que després, d'alguna manera, és la que li serveix per escriure la seva magna obra històrica, que és València, que la va escriure en 2 volums i que li costa un esforç considerable, però que finalment ha estat reconeguda també com una obra molt reeixida. Advocat d'estudis, poeta de cor, però periodista d'ofici. Professionalment, la vida de Llorente pasa por la prensa diaria, on va desenvolupar una sólida carrera. Creo que fue un enorme periodista, muy luchador. Yo creo que más desconocido como periodista, porque a veces ha primado su faceta de poeta, de literato, pero para mí es, ante todo y sobre todo, un periodista que luchó muchísimo por Valencia. El Llorente periodista té una importància cabdal, tant o més gran et diria que el Llorente escriptor. Llorente arriba al periodisme de la mà d'un personatge crucial en la València de la segona meitat del segle XIX, el banquer, industrial i polític José Campo. El patrici engresca el jove d'idees conservadores per dirigir el periòdic La Opinión. Cuando acabó la carrera y ya dejó la abogacía, fue el Marqués de Campo el que lo llamó. El Marqués de Campo tenía muchos intereses en Valencia, necesitaba un soporte periodístico y entonces compró el periódico La Opinión. La Opinión era un periódico que estaba en una situación económica bastante deplorable y de unas tendencias progresistas. Entonces lo compró y le cambió el giro político para defender sus ideas, que era conservador. Assentat al món de la premsa, Llorente veu l'oportunitat de ser propietari d'un diari quan Campo decideix emigrar a Madrid. Les negociacions fructifiquen i al gener de 1866 naix el periòdic Las Provincias. A les seues pàgines, en Teodor desenvoluparà un llarg i fructífer treball periodístic. El nombre de Las Provincias viene primero porque el Marqués de Campo no quiere que se siga llamando La Opinión. Le vende la imprenta a mi tatarabuelo, pero él no quiere que el periódico se siga llamando La Opinión. Entonces, por idea de Teodoro Llorente, el periódico se llama Las Provincias, pero no en un sentido, como te decía antes, geográfico, sino porque quieren que las provincias españolas, las de toda España, a través de su prensa, pesen en Madrid, que pasaba, los gobiernos, todos, conservador o liberal, pasaban olímpicamente de lo que se decía en la prensa local, regional o provincial, como se quisiera llamar entonces. Converteix les províncies en un diari de referència no sols del territori valencià, sinó fins i tot del territori espanyol. La direcció del diari Les Provincias i els contactes amb els principals caps del conservadorisme del país empenta Llorente cap a una activitat a la qual es resisteix, la política. I d'alguna manera diu que les circumstàncies, el fet de ser director de diari,
també les amistats que anà conreant l'anaren conduint fins a l'activitat política, que en principi, i segons ell explica, no li interessava massa. Llorente abandona la seva activitat periodística i política als primers anys del segle XX. Des de la tranquil·litat d'un merescut descans vital, contempla com la ciutat de València es prepara per a ser centre de les mirades de tot un país. La institució de l'Ateneu Mercantil de València, amb l'inestimable suport de Tomàs Trenor, està promovent una exposició que mostra el més granat de la indústria i el comerç d'unes terres que volen participar de la modernitat que porta el nou segle. El 23 de maig de 1909, el rei Alfons XIII inaugura l'exposició regional. L'esdeveniment és tot un èxit. Encuriosits valencians visiten els nombrosos pavellons i gaudeixen dels espectacles que s'ofereixen. En el context de l'exposició, el 14 de novembre de 1909, la ciutat de València ofereix un gran homenatge a Teodor Llorente. Realment és un acte extraordinari, no? El de la coronació de Llorente, tan multitudinari. Jo no ho sé si s'havia fet mai, fins a aquella data, s'havia fet un acte tan multitudinari en una presència massiva de gent tan gran com aquell. El grandiós acte reuneix més de 100.000 valencians que victoregen el seu poeta capdavanter. Mentre els uns l'aclamen al crit de «Visca València lliure i visca la llengua valenciana», altres contesten «Viva València espanyola». Llorente és coronat amb fulles de llorer i passejat en cadira de mans ornada de flors entre la multitud que l'aclama. S'estava homenatjant un símbol. Era un símbol. Era el que representava Llorente. Llorente ja és molt gran en el 1909, ja té 73 anys, té una trajectòria molt llarga, molt intensa, és un poeta reconegut en molts àmbits, és el periodista, el traductor, l'historiador, etc., el polític conservador, no? Aleshores València està fent l'homenatge a un símbol que en aquell moment encarnava d'alguna manera la identitat valenciana. Mesos després del grandiós homenatge, Teodor Llorente, poeta, periodista, historiador, polític, glòria de València, retirat de la vida pública, oronat quasi fins al final dels seus dies, però vell i malalt, morirà el mes de juliol de 1911. A la seva mort, i pràcticament tota València ix al carrer per a ensalçar-lo i per a homenatjar-lo. Però malgrat l'abundant i valuosa obra literària i periodística, malgrat la seva inqüestionable valenciania, la figura de Llorente ha estat posada en qüestió en moltes ocasions. I d'altra banda, és un personatge sobre el qual, sobretot al llarg del segle XX, han pesat molts tòpics que encara continuen actuant i que mentre no ens desfem d'aquests tòpics i no el contemplem d'una manera més desapassionada, doncs serà difícil que puguem conèixer en profunditat. Però vaja, crec que el camí està iniciat. Però ha hagut un temps en el que no sé si dir-ho, però si seria persona non grata. Per què? Pues pot ser que perquè a Teodoro Llorente per a molts ha sigut el responsable de que en València no evolucionara cap a un camp polític les idees de la Renaixença, mentre que en Catalunya sí que fou així. Una cosa és que hagin qüestionat aspectes de la seva ideologia, i una altra cosa diferent és que no hagin reconegut que ha estat un personatge important i decisiu per a la recuperació del valencià com a llengua de cultura. Això tot el món ho ha reconegut, fins al moment actual. Teodor Llorente va ser un home clau en molts aspectes. Clau per a entendre la gènesi del periodisme modern a la nostra terra. Clau per aconseguir dignificar el valencià com a llengua. I clau perquè va fer valencianisme fins la mort. Potser ara és el moment de deixar de jutjar-lo. Potser ara siga el moment de reconèixer la seva inestimable tasca. Per a nosaltres important és que Llorente és el punt d'arrancada de la literatura valenciana contemporània. Yo, si tuviera que buscar 2 adjetivos para él, posiblemente fuera, o 3, mejor 3, tolerancia, constancia y coherencia, una cualidad que muy poca gente tiene. Llorente és el gran patriarca de les lletres valencianes del segle XIX i és un dels antecedents fonamentals sense els quals no podríem entendre la cultura valenciana en l'actualitat. El balance al final de su vida debió de ser ese,
de decir lo que me propuse lo conseguí. Llorente fou un gran escriptor, fou un gran ideòleg i fou un humanista íntegre. Vora el barranc dels Salgadins hi ha uns taronxers de tan dolç flaire que per omplir d'aroma l'aire no té el món millors jardins. Allí hi ha un mas i el mas té dins volguts records de ma infantesa, per ells jo tinc l'ànima presa vora el barranc dels Salgadins. Acabem de... Abriendo, ¿sabes? Con cuidadito. Sí, aquí en suelo. Sí. Vale. He visto que en el carro que eras tú, pero ella se ha preguntado quién era y no ha contestado. Pues si no lo ha traído Rocío ahí, pues me parece que era Rocío, pero no más. No se está viendo el país de seguridad. Es que aquí hay que darse con mucho cuidado porque estas ediciones son tan sensibles. ¿El qué, verdad? De ahí el otro lado se encuentra. ¿Para el sello? Estoy viendo. Gracias, la representación, ¿no? Algo más. No sé, me caería tres cositas así. Vamos, que no. Ya. Más que no voy. Vale. Que esté maltratado. ¿Por qué? ¿Están? Por ver un libro que está encima de otro así, que podría dar un ataque de apoplecía. Pero porque consideraría que esté maltratado o porque... Sí. Pero porque es un poco meticuloso. Porque nosotros solo hemos hecho 51 y te va a hacer fotomontajes para... Mi abuelo era de los que cogían a mi hermana mayor y a su mujer para que todas las semanas desempolvaran su biblioteca. Joder. Una a una. Estamos hablando Bueno, nosotros hemos ido por bibliotecas que... Estamos hablando de una biblioteca que era la de la casa de verano, que solo tenía 4.000 o 5.000 ejemplares. Pero... No tienes ni modo. Hace rato que no desenfocamos también. Desenfocamos sin querer. Es que es un poco... Buenísimo. En teoría se ve mi dedo. No, pues que lo haga mucho. Te pones los guantes, tú dices eso. Que te ponen los guantes y no. Porque está también la personalidad de todo lo que Entonces, pasamos página. ¿Esto es la mano? Sí. No. Vale, eso. Y ahora abrimos. Sí. Ahora vamos a hacer bien corto. Un corto y ya está. Un corto de... Mira. Eso. Y pasamos a la página. Vale, ya está. Ya no vuelvo a a Warner. Pero farem en altre. Paso página. La fecha, la firma,
son cosas importantes. Sí, pero lo cogeremos fijos. Pero aquí dice que es tipografía, Jesús Bernés, que ahí se gasta. Bueno, yo eso. Hombre, sí, la llegada de las galaxias primera edición es de lo más. Y ahora, eso ya lo teníamos, ¿no? De la fecha. Está abajo. Sí, por lo menos la portada, sí. Y ahora, para coger un poquito con más de detalle lo que nos ha enseñado mucho de esto. ¿La fecha la habéis cogido? ¿Cómo? Mete... en máquina de escribir, simplemente. Sí, ¿Tienes luz ahí? Sí, sí, baixa te oído molt positiu, el deixarem. Molt bé, pues fem més que bien. O aparte de que ya no. ¿Qué? No, sí, es lo que te digo, que no me gusta. Haz algún detalle por ahí que pueda servir. Vale. El Morella. ¿Qué arreglo el Morella? Sí. La picha. El Panocho. Claro. Panocho. Sí, aquí. Fuera de grande. El Blavet. Pero todo esto desapareció en la edición de 1960. ¿No? Yo no me acuerdo de haber visto esto de la drama. No he visto nunca. Pues sí, Pero, ¿dónde estás? ¿Qué parte estás cogiendo? ¿Qué? Se llama ¿Morella? Setavenc. Vale, uno de la parte central. Es que tendrás que digitalizar lo que se mueve. ¿Así? Tendrás que repararlo. Aguanta. Después hi havia una divisió del català. Pues parece que no va a poder. No. Pues entonces hacemos... Bueno, este te vale. Ahora un poquito más. Ciérrate, quitamos letras. Ahí. Ahí. Un poquito abajo. Abajo. Ahí. Un poquito arriba. Vale. ¿Y eso qué es? Se mueve, ¿eh? Ah, se supone que eso es la botella, ¿no? Eso pequeñito de ahí. Vale. Vale, y ahora el diagrama este ya lo de ahí. De Aragón, del cuaderno esto de Aragón, del Cartas lingüístico. No. Hemos cogido unas transcripciones fonéticas que están chulísimas. Se mueve un poco, pero... Así menos. Bueno.